Detecció precoç del càncer de mama. El càncer de mama és el que més freqüent amb les dones del món, de tot el món. Aproximadament, segons l'Associació Espanyola contra el Càncer, es diagnostiquen a l'any al voltant de 25.000 nous casos. Pensem que una de cada 8 dones al llarg de la seva vida tindrà càncer de mama. L'objectiu que pretén i que compleix el cribatge o el despistatge del càncer de mama és la detecció incipient, la detecció del càncer de mama en fases incipients, és a dir, com li diem carcinoma in situ, ja que les possibilitats d'arribar a una curació són del 100% si s'agafi en aquest estat. Les proves habitualment es comencen als 40 anys i dels 40 als 75 anys, amb una periodicitat anual, i això sempre tenint en compte també el criteri dels ginecòlegs en funció de la pacient, en funció de la clínica de la pacient, dels antecedents, però en principi globalment és dels 40 als 75 anys amb una periodicitat anual. Les proves d'imatge que bàsicament es realitzen és la mamografia, l'ecografia i la ressonància magnètica, però sobretot les dues primeres, la mamografia i l'ecografia. La mamografia, que és l'exploració més important, pot detectar fins i tot microcalcificacions d'un carcinoma incipient que no donarien clínica o no donarien una evidència clínica fins al cap de 2 anys. És a dir, la mamografia és l'exploració perfecta, l'exploració príncep, l'exploració més important. Després hi ha l'ecografia, que l'ecografia ens servirà també molt per persones de menys de 30 anys i també com a complement de la mamografia. Davant d'una troballa amb una mamografia, sigui d'una massa o d'un nòdul i tal, l'ecografia ens complementarà.